primer lloc, lamente que Radio Televisió Valenciana no interessa a cap membre del Consell, perquè han fugit tots en desbandada. Mire, senyories, el 25 d'abril es van conèixer les dades de l'última enquesta de població activa. Més de 6,2 milions d'aturats a l'estat espanyol i 727.500 al País Valencià. Les xifres més altes de la història del drama social més greu que hem viscut en moltíssims anys. Tots els mitjans van obrir en portada amb eixa dada. El rècord de la vergüenza. Solo el 35% de los valencianos trabaja. La tasa de paro valenciano roza el 30% tras destruirse 12 empleos cada hora. El paro se eleva a una tasa del 29,19% y alcanza ya a 727.500 valencianos. Pero en el Notícies Nou de la NIT, a Canal Nou, ixa va ser només la tercera notícia, darrere de les fortes pluges i dels incidents d'una protesta a les portes del Congrés dels Diputats. A més, en els titulars d'eixa Notícies Nou, els 727.500 aturats es van convertir en 227.000 aturats. Una xicoteta errada de mig milió. Així, no és estrany que alguna senyoria del PP, que sembla que veu Canal Nou, es confonga amb el número de la grossa de la loteria. Este és un exemple més, un exemple quotidià de la manipulació i la censura que estan patint els valencians i les valencianes durant més de 20 anys. O que estan patint els televidents de Canal Nou i els oients de Ràdio Nou, que malauradament, però també comprensiblement, cada volta en són menys. En el programa Trau la llengua, es va manipular la imatge de l'històric diccionari català-valencià-balear d'Alcover i Moll, borrant català i balear. Era sols el diccionari valencià. Vostès, senyors del PP, en Radio Televisió Valenciana han creat ficció quan havien d'haver oferit realitat. Però la realitat l'han emmudit, l'han maquillat, l'han disfressat, l'han canviat i sempre pel seu propi interès. Manipulació, censura i també persecució. I ahí tenim l'ERO, els 1.200 treballadors i treballadores acomiadats de Canal Nou, amb una clara depuració ideològica, perquè vostès han prescindit no sols dels millors professionals, sinó també dels més crítics, dels més actius en la denúncia d'esta manipulació i d'esta censura. També han censurat vostès per absència, perquè la part més activa, més creativa i més crítica de la societat valenciana no ha estat present en Ràdio Nou i en Canal Nou per prejudicis ideològics o per interessos polítics. Ni els músics en valencià, ni els actors i actrius, ni els moviments socials, ni les protestes contra la corrupció, per exemple, fins i tot moltes vegades ni els representants polítics de la ciutadania que estan en l'oposició han aparegut als seus informatius i als seus programes. Això sí, hem tingut sobresaturació d'informació sobre esdeveniments com la visita del Papa o la Copa Amèrica. Però el cas més sagnant, més indigne de manipulació i censura és el tractament de les víctimes de l'accident del metro. Ja ho hem dit així, no es va interrompre la programació fins a després de l'informatiu aquell fatídic 3 de juliol del 2006. Canal Nou va ser la televisió espanyola que més va tardar en informar de l'accident més greu de la història d'Espanya que estava passant a València. Aquells dies de juliol el tractament va ser secundari, molt per darrere de la visita del Papa i absolutament manipulador, orientat sempre a difondre la versió oficial del Consell. I ja s'ha dit, ho ha reconegut un editor d'informatius de Canal Nou, que es rebien directrius directes de la direcció de Radio Televisió Valenciana i de Presidència de la Generalitat. Però és que després, al llarg de 7 anys, la censura ha continuat. No hi ha hagut cap informació de les 82 concentracions que cada dia 3 de mes ha convocat l'Associació de Víctimes per exigir veritat, justícia i reparació. Per això, atesa la gravetat i la reiteració dels fets que estem denunciant de manipulació i censura en Radio Televisió Valenciana, el grup d'Esquerra Unida proposa la creació d'una comissió d'investigació que els estudie i que establisca les responsabilitats polítiques escaients. I si no s'aprova avui, per la majoria absoluta del PP, que per cert no es veu en aquests moments a aquestes corts,
Avisem de que serà una de les primeres iniciatives que s'aprovaran en juny del 2015, quan es constituïsquen unes Corts Valencianes sense majories absolutes i s'obriguen les portes i les finestres d'una ràdio televisió valenciana que està segrestada pels lladreros. Para empezar, señor Blanco, yo le pediría que en su segunda intervención retirase esas últimas palabras con las que ha finalizado su intervención. Anem a veure, señora Sánchez. Lladreros es un neologisme inventat, yo creo, de manera molt afortunada pel Comitè d'Empresa de Radio Televisió Valenciana, per a referir-se a aquells que han arruïnat aquesta empresa pública, protagonitzant o afavorint els seus saqueig i que després han fet una autèntica carnisseria laboral que ha tirat al carrer a 1.200 professionals. Són els lladreros. I jo no sols ni ho retire, sinó que ho torno a dir. Lladreros. Lladreros. Me parece muy grave que en esta institución, la primera de la Comunidad Valenciana, tengamos que estar haciendo cuestión de la misma lo que sucede en emisoras privadas, que con todos los respetos hacen lo que consideran y que buscan la audiencia, buscan el lucro, que es totalmente legítimo, y que ustedes se apoderen de esas cuestiones. Demagogia, demagogia. ¿Usted ha dicho que Canal 9 y Radio 9 son empresas privadas de comunicación? ¿Ha dicho usted eso? No li vaig a demanar que ho retire, perquè quasi millor que consti en el diari de sessions, com a monument a la infàmia parlamentària, a la burrera. Yo de usted me quitaría esos eslogans porque no están nada legitimados para la cuestión. Y es que, señor Blanco, ¿no quiere reconocer una cosa? Estamos en una nueva etapa de Radio Televisión Valenciana. Digo usted después que ara estem en una nova Ràdio Televisió Valenciana. Sí, amb la mateixa censura, amb la mateixa manipulació. I sobretot li puc dir una cosa. No se pot encetar una nova etapa sense tancar l'anterior. I per això cal la comissió d'investigació que es va demanar en el seu moment per a retre comptes de la situació econòmica i aquesta comissió d'investigació, que és la primera vegada que es planteja en aquests Corts, sobre la manipulació i la censura de la qual no ha volgut vostè parlar. Es totalmente legítimo, pero es un sinsentido que este hemiciclo y estos micrófonos y estas Cortes Valencianas pues estén nuevamente hablando de lo mismo, que no es otra cosa que el pasado, señor Blanco, que el pasado que usted quiere juzgar políticamente y los ciudadanos ya lo han juzgado en varias ocasiones y lo han juzgado positivamente para el Partido Popular. Mire, Canal 9 i també Ràdio 9 ha sigut el màxim exemple de tot un gènere, el que els especialistes diuen periodisme sense informació, el que prescindeix de les dades rellevants per al coneixement dels esdeveniments d'interès general i els substitueix per les festes, la meteorologia, els esports, els successos i la frivolitat. El mateix editor d'informatius deia: et crida un i et diu, que estic a Moixent i he criat una carabassa que pesa 80 quilos. Molt bé, ho donarem l'informatiu. Envieu dues càmeres per a una carabassa de 80 quilos. Vostès porten així tots els plens moltes carabasses de 80 quilos. Però no parlen ni de la manipulació i censura en Canal 9 ni dels problemes reals dels valencians i les valencianes. Vergonya. Gràcies, senyor Blanco.